Les bones vibracions que va deixar la Ryder 1000 2017 ja van obrir les portes a una cinquena edició d'aquesta cursa que s'està convertint en un referent a l'estat espanyol. I en les sortides vam poder conèixer el Josep Tintó, que és el més veterà que ha participat en aquesta prova de superació personal que és la Ryder 1000. En aquest cas, feia 500 quilòmetres. Aquesta és l'entrevista que vàrem mantenir amb el Josep Tintó i els seus amics. Falta un mes per 85, tinc 84. I estàs disposat a fer els Fer els 500 quilòmetres més el viatge que tinc. Motero de tota la vida, no? Sí, tota la vida. Des que tenia 14 anys. Això és el que t'aporta la moto. Ui, m'aporta tot. Escolta, tot. M'aporta tot, escolta, no sé com dir-t'ho. Però que surto en moto, hòstia, tu, i un altre món, és un altre món. Ets un home feliç, el de la moto, no? Molt. La seva vida. Sí, molt la meva vida, sí. Molt bé. Moltes motos, molt trial, molt de tot, sí. Fa molts anys que vaig en moto. Ell tota la vida ha anat amb moto. trial. Ell és de les persones que va començar fent el trial, ha fet motobol, ha fet trial amb sidecar, ha fet enduro, ha fet de tot amb la moto, ha fet de tot. I com vas coincidir amb ell per anar amb moto? Doncs va ser a través d'un amic que es va comprar una moto, l'Antonio, que ens va presentar a la seva colla i a partir d'aquí vam començar a sortir amb ells, que era cada diumenge fer uns 500-600 quilòmetres amb moto. I amb 85 anys fer 500 quilòmetres és normal? No, jo penso que no és normal. Tots ho diem, que quan siguem grans tots volem ser com ell. Tots volem ser el Tintó quan siguem grans. Heu d'estar pendents d'ell, ell pendent de vosaltres? Ell és autònom, ell fa la seva història, ell va al seu rotllo, regula ell mateix la velocitat, la seguretat, no fa res si no ho veu clar, vull dir, ell sol es regula. Exemple a seguir? Molt. Per mi és un exemple, però per tots nosaltres.